acaba d'acabar la seva última novel·la. Quantes vegades has escrit, destripat i reescrit els capítols? Estic penjadíssima del meu cap. Com valora la situació del català al món del doblatge? El món del doblatge en català, home, funciona bé. Crec que la gent té més oferta per triar, hi va, però tampoc penso que la gent hi vagi perquè sigui en català. Penso que hi van sovint perquè és més còmode, està més a la vora. No crec que ningú faci un extra esforç per perdre mitja hora conduint per veure una versió en català. Això per part del públic. Per part dels professionals, jo crec que la dedicació és absoluta. Diria que, potser no hauria de dir, però crec que es cuida encara més que el castellà. Jo crec que l'exigència de l'idioma fa que tothom estigui com més atent, més al tanto. L'idioma a vegades té girs que no poden funcionar bé, que són expressions que fem servir sovint, però que en una pel·lícula no funcionen, i això fa que el traductor, el director, l'ajustador, inclús l'actor, quan està doblant, digui això no ho puc dir jo. Jo no puc dir ara, no sé, batu a l'olla, no puc dir això, per molt català que sigui, perquè ningú s'ho creurà que aquesta actriu diu això. Aleshores, a part d'això, que és com una anècdota, hi ha uns controls de pronúncia, de ser fidels a la llengua molt estrictes, amb la qual cosa jo diria que quan em convoquen per treballar en català penso dorm les 9 hores que necessites perquè demà ho has de donar tot. El castellà és més permissiu, segons com. Jo recordo doblant escenes de pel·lícules tremendes, difícils, molt profundes, i no haver sonoritzat una S. I ho has de repetir tot. I t'has deixat la pell, i allò fa plorar, i tots estem... No, és que, clar, quan repeteixes, mai és igual. És com tota la vida. Aleshores, et trobes que el castellà no et passa això, no has deixat de sonoritzar res, ni t'ha passat res. És una mica una complicació tècnica, per dir-ho d'alguna manera. Què suposa per un actor de doblatge ser bilingüe? Home, és un avantatge perquè tens el doble de feina. És un avantatge en un altre sentit. Quan jo faig un doblatge, ja sigui primer en castellà o primer en català, quan torno a fer, em conec la pel·lícula com si l'hagués fet, l'hagués rodat. Perquè penseu que moltes vegades arribes allà i no saps res de la pel·lícula. Te l'han d'explicar, per això és tan important la figura del director de doblatge, perquè et posi en situació i t'ajudi. Però sí, a vegades et trobes que hi ha traduccions que no són el mateix, i a vegades et trobes que en català funciona molt bé el gir que li han fet. Perquè a vegades el castellà és massa dur, la música inclús, és més fàcil imitar una música original. Estem parlant bàsicament de l'anglès, d'acord? Encara que hi ha molts més idiomes, absolutament. Però quan tens la referència de l'anglès, el català a vegades té una cadència que funciona molt bé. O sigui que a part d'això tens les dues versions, tens feina com per 2 setmanes, diguem. Jo no sé exactament com els hi arriba a ell la informació, però per exemple vaig gravar Gravity i només s'ha gravat per cine, per estrenar al mateix temps, només s'ha gravat en castellà. En canvi, Blue Jasmine ho van fer en català primer i després en castellà. Però vaja, el que sí fas és que si has doblat la versió castellana, fas la catalana, no sé que no parlis català. Quina és la clau per fer un bon doblatge? El doblatge és una imitació, ok? Però no és una imitació còmica, no en la connotació de... Per exemple, si la Sandra Bullock parla una mica amb aquell... com els americans parlen una mica nasal, si jo parlés així, dirien, ui. Aleshores, jo el que faig és captar com ella ho ha volgut dir. És igual si ha fet una cosa rara amb la veu, o si és una cosa graciosa que és impossible d'imitar, perquè potser és molt autèntica de la seva llengua, doncs busquem que en català faci la mateixa gràcia. A vegades pot ser molt semblant i que et quedes que dius, ostres, o a vegades no té res a veure, però té molt a veure, perquè el que ho rep li arriba la mateixa sensació. O sigui, aquesta és la feina. Tu no poses res, ni treus res. Tu has de estar a la seva disposició per estar obert a qualsevol cosa que ella pugui fer. Tu has de ser com una matèria, com et diré, plàstica. Què és el més complicat al doblar?
parlar a través dels ulls de l'actriu que estic doblant. O sigui, perdre totes les pors, perquè fa una por que et mors, quan comences. Fa una por, no et reconeixes la veu, no controles res, un dubte que per tu és allò s'amplifica i la tècnica en si era molt difícil. Però un cop superat això, que és una qüestió com anar al gimnàs, arriba un dia que tens muscles, no? Ja està. Va ser arribar a doblar mirant només els ulls. Perquè quan nosaltres parlem, ens estem mirant, la veu acompanya la mirada. No penseu, ai, com parla? A no ser que jo estigués fent amb el cap dient-vos sí i fent no. No sé, a la vida normal passa això. Doncs el doblatge no és més que la vida normal. O sigui, és que no té més complicació, s'ha de simplificar. Simplificar per fer-ho fàcil i fer-ho entenedor, res més. Està prou reconeguda la feina dels actors de doblatge? Jo crec que ningú que entra a la feina, al món del doblatge, espera reconeixements. Perquè d'entrada és una feina anònima, és una connotació, és un acord tàcit entre ells i tu, entre la feina i tu mateix. Sí que és veritat que quan et donen un premi fa molta il·lusió i et sents molt bé. No fa gaire, fa un any, em van donar un i hi havia periodistes, gent important, no sé, el Lluís del Olmo, la Nieves Herrero, el Víctor Amela, i tu dius, m'estan escoltant a mi? Hola! O sigui, tenia un punt de... però us importo. Perquè ja dones... No ho sé, no vull ser dolenta, però dones per entès que hi ha molta gent que ja et mira una mica va de retro. I tu no entens, ets un personatge odiat i estimat al libre albedrío de la gent. Aleshores ja està bé que no et conegui la cara, saps? Perquè imagina't que a sobre et coneguessin pel carrer i t'assenyalessin i t'insultessin. Sí que m'ha passat a vegades que m'han reconegut la veu. I hi ha gent que els hi fa una il·lusió, saps? I tu dius, ostres, em fa molt feliç fer-te feliç, encara que sigui que jo no ho sàpiga. I també és veritat que a vegades et deixes la pell en un doblatge i surt algú que diu, això és infumable. I tu dius, oi, et quedes com, però si ho he donat tot, si he copiat l'original, si he fet... O sigui, que consideració, no? És un concepte tan concret per tants matisos que té la nostra feina que per això no us puc dir. Sí, necessitaria consideració. No ho sé. La consideració és només algú que et miri i digui que bé m'ho vaig passar l'altre dia escoltant aquella pel·lícula, em vas fer emocionar. No tu! La pel·lícula em va fer emocionar perquè no et veia tu, perquè no pensava en tu. Això és el reconeixement màxim, però és en petites dosis. Amb quin personatge que dobla més s'identifica? La Phoebe! La Phoebe. Ella és molt millor que jo, és molt més autèntica, perquè jo tinc altres coses que m'espatllen, no? Però la Phoebe és fantàstica. La Phoebe, sí. No sé, mira que he fet guapes. Ella m'agradaria ser com, no sé, com la Kate Blanchett, m'agradaria ser segons com, amb aquella elegància que té i aquell nivell d'actriu que té és fantàstic, però crec que la Phoebe. Hi ha algun personatge que li agradaria doblar? No, però perquè ho desconec. Perquè segur que hi ha 1000 persones interessants i 1000 actrius interessants. Per exemple, ahir vaig estar doblant la filla del Gerard Depardieu. Una mica us diré que, no us diré que no sabia que existís, perquè això seria tirar-me pedres sobre la meva teulada, però és fascinant, és fascinant. El to de veu que té, com mira, quan va dir les coses, des d'on les diu. Oh, m'ho he passat bomba i no sabia que existia. Per això té una al·licient, aquesta feina, que no saps mai què passarà. Quin futur creu que li espera el doblatge? No gaire, no? Jo tinc una definició del doblatge. Jo vaig néixer en un món on el doblatge era el més habitual. Però clar, anem creixent, anem veient coses. Jo soc una persona que m'encanten els idiomes, amb la qual jo seria candidata a veure versions originals, però passa una cosa, passa que hi ha molta gent en aquest món i si el doblatge ve des de fa molts anys i és possible que desaparegui amb el temps, no ho nego, és més, quasi crec que desapareixerà. Mentre es faci s'ha de fer bé, això per mi és una màxima.
No em plantejo què passarà, no sé, no ens plantegem si ens atropellaran demà, però sí que mirem el pas de peatons, que no ens atropellin. Això per mi és un bàsic. Aleshores, si tu has de fer una feina, sigui la que sigui, l'has de fer bé. Jo no puc imaginar les àvies o les mares, que ells sí que venen d'una generació on els idiomes no eren tan habituals, anant al cine i posar-se a llegir, perquè es deixen les ulleres a casa i la tarda d'oci se'ls ha anat en orris, enteneu? O sigui que jo el que penso quan doblo una pel·lícula no és si serà l'última, això en tot cas ja m'ho trobaré, sinó que la persona que hi vagi té el mateix dret a passar-s'ho bé i a disfrutar com una persona nativa que se senta allà, o com veieu una pel·lícula en castellà o en català, rodada per actors en castellans o catalans. Diria que és una feina social, quasi la definiria com una cosa així.